Vas escoltar la ficció sonora Júlia, adaptació de Gemma Miralles i Miquel Pedro, de la novel·la homònima d'Isabel Clara Simó. Un viatge a la revolució del petroli d'Alcoi, un moment històric en la nostra cultura. Capítol 3. Les mans rasposes del pare. Júlia ja ho era de neta, de menudeta. Separava la mà que aguantava la presa de xocolata del berenar del seu coset quan no tenia més que 3 anyets per no embrutar-se el davantalet. El pare, Pepe de l'Olla, li deien, la consentia. No era un home de tàbola i taverna. Després de la faena, li agradava mandrejar a casa i fer moixaines a la menuda. Només els dissabtes eren sagrats. Li agradava el teatre. I com que era geperut, no massa, que deia la Júlia, feia el paper de dolent. Però li agradava. Al cercle d'obrers era difícil trobar un actor amb tantes conviccions com ell. Júlia el tenia clavat en el pensament, com una cosa bona d'aquelles que mai no poden ser reals, però que han estat possibles. No recordava que l'haguera bonegat mai, només paraules dolces i una amenaça de pell dura i forta que la premia ben fort. No era cap geperut. Era només que caminava corbat perquè sempre estava pensant en coses que els altres no entenien. Aquell estiu, el del 73, Pepe de l'Olla no va voler de cap manera emportar-se la seva filla. I ella va pregar i pregar, i la mare es va lligar ben fort les vetes de les espardenyes. Estigues quieteta, que vindrem de seguida. Hem de fer una cosa molt important. La mare parlava amb veu dolça, i això era un mal presagi. Anem. Pare! Pare! Ara tornem. Quan va sentir la porta, el cor se li va glaçar i va parar en sec de plorar. Es posava de puntetes i no arribava al pany. I va pujar damunt d'una cadira. Però li va costar molt obrir, i aleshores va baixar l'escala com si no fora ben bé ella mateixa. I al carrer va mirar amunt i avall buscant el pare. Veia tot de gent que baixava cap al carrer del mercat i s'hi va afegir. Hi havia cada vegada més gent, i tots seriosos com el pare i la mare. I ella, 5 anyets, va seguir la corrua ensumant que això no era una festa ni res que fora bo per a ella. Tenia una cosa molt grossa dins del pitet, tan grossa que no podia esclatar en llàgrimes, i que mirava i mirava culs i cames, pantalons i faldes, i que ara la rebregaven, ara l'empenyien, ara l'apartaven d'una manotada. A la plaça! A la plaça! No és la teua xicona, Vicenta? Queda't així i no et mogues o et maten! Disparen! Disparen! Assassí! Fill de puta! Al costat d'un portal hi havia una reixa i Júlia s'hi va enfilar. Després ja no recordava res més. Va veure la mare de molt lluny. Estava plena de sang. I les altres dones que corrien amb ella també. Darrere n'hi havia d'altres atupides que arrossegaven alguna cosa que devia de pesar molt. Així el teniu! Així el teniu, a pelletes! Així el teniu, a gran porc! Mireu-ho totes! Una dona, al costat de la mare, portava un penjoll sangonós a les mans i el mostrava en l'aire. La mare reia amb tota la boca i cridava, cridava. Després va saber-ho. Era el pardal de l'alcalde d'Alcoi, Agustí Albors, anomenat Pelletes. El pare ja no el va tornar a veure mai més. Va saber que havia mort de retorn a Alacant, que la mare ho deia amb unes paraules estranyes. Ella ja tenia 10 anys i no va gosar preguntar. La mare només plorava. Nits i nits senceres plorava. I a ella l'espantava veure aquella dona tan dura acariciant-la amb una tendresa que li feia por. No plores, Julieta. No plores, filla. Però era la mare qui plorava. El pare tenia dins les orelles uns pèls llargs i grisos
i Júlia li els estirava, tot rient-se de les queixes fingides del pare. Un dia la mare li volia pegar perquè s'havia guardat les ungles dels peus del pare un dia que el va veure tallant-se-les ajupit fins a terra amb la gepa enlairada. Ella les havia recollides i les havia guardades en un racó del calaix del pa. La mare li volia pegar i ell, el pare, la va agafar i se la va emportar a la font. Li feia agafar aigua amb el palmell de la mà. Fugirà, perquè està viva l'aigua. I ella serrava els ditets perquè no s'hi escolara. I quan ja tenia la mà buida, mirava el pare i deia... Que no m'estima l'aigua que se'n va. No, és que està viva, com les persones. I se'n va perquè enyora la seva família, que viu en el mar i allà va directament per ací, per l'albelló de la font. La veritat és que el pare sí que era de Geperut i que mai no havia estat un valent ni tan sols militava a la federació. Les seues idees polítiques eren d'una simplicitat diàfana. El que ell volia era la república, la independència d'Alcoi, que no hi haguessin rics ni pobres. Les seues intervencions en les assemblees anarquistes eren sempre les mateixes. Tots les esperaven, tots el miraven amb simpatia. Tenia una sola frase. Demane la paraula. Qui la demana? Pepet de l'Olla. Que parle Pepet de l'Olla. Jo dic que tot arbre que no faci fruit, a terra. Quan hi va haver la revolució del 73 i les assemblees monstre a la plaça de Bous, presidides per Severino Albarracín, quan va demanar la paraula, aquest li la va denegar. Però quan va caldre anar a l'alcaldia a prendre el poder... Pepe de l'Olla, que deia que només estimava el teatre i la filla, es trobava en el primer rengle. Albarracín ni se'n va assabentar, perquè quan va ser el juí, estava ben amagat. Júlia va conèixer Rafelet en eixir de la fàbrica. Encara no havia fet els 17. Rafelet era un xicot ben plantat, molt rialler. Amb prou faena sabia llegir. Però tenia els ulls dolços quan mirava Júlia i les mans grans i rasposes com les del pare. Ella es quedava parada de veure que un xicot tan senzill com Rafelet deia unes coses tan encertades quan li parlava. A voltes, Júlia, crec que no tinc cames, ni braços, ni cara, ni res de res més que un cor gran com la serra de Mariola que m'arriba de la punta dels dits als cabells, que m'ompli de tu. I un dia que havien anat d'excursió a la Font Roja, Rafelet, assegut en una pedra, la va mirar fondament, amb les galtes enceses, la trena desfeta i mil rialles bullint en la boca. Tu ets la vida, Júlia. Júlia normalment era de poques paraules i de poques rialles, però Rafelet als 18 anys l'estimava amb tota la saó d'un home complet. Era alguna cosa més que un bon xicot o un que la volia. Era un home fet de sentors de mascle i de tendresa. De delicadesa que no tindria ni un senyoret de València. Júlia va aprendre l'alegria amb ell. I aprendre's la vida no com una tragèdia, sinó com un passar del temps que deixa pesantors, però també focs i riures i serenitat. Quan la va dur a sa casa, Júlia va estar una mica postissa, tímida, i un poc massa educada i tot. El pare de Rafelet, el vell Aracil, que estava impedit, però que conservava el cervell clar i la paraula precisa, li va agafar simpatia a l'acte. El que li contava era el que més li agradava sentir a la Júlia. Li parlava de son pare. Érem bons amics, ton pare i jo. Un bon home, dels més honrats del coi. No es mereixia un final com eixe. Devia tindre jo l'edat del meu Rafelet quan ens vam fer amics. I jo vam ser sempre. Ell, potser, era més exaltat que jo. Però les idees, que compten més que el temperament, igualets. Per la boca del vell Aracil, Júlia va poder reconstruir els pocs records que tenia. Va ser reuma al cor, que va agafar el penal d'Alacant. Saps que són 5 anys de presidi. I quin presidi. La Benèfica l'havien fundada per ajudar els processats de la revolució. Van haver de respondre per ta mare.
Ja saps com és la gent. Morir a presidir, això era com un malefici. Però el pare no era anarquista. Que no era anarquista ton pare. Al coi no es pot ser obrer i no ser anarquista. I si un és obrer i no és anarquista, és que té l'esperit del ric, de llepaculs de l'amo, i renega de la seva condició. És la pitjor cosa que es pot fer. La mare diu que ell no el va matar al Pelletes. Vostè creu que si no hagueren matat Baldomer, Pelletes s'hauria salvat? I en el Juí? Però deien que era home d'esquerres, que fins i tot era anarquista. Júlia anava lligant fils, comprenent. Ella ensumava que el pare no tenia res d'heroi i que havia estat una víctima de les circumstàncies. Hi va anar moltes voltes. Li agradava la franquesa amb què la tractava el vell Aracil. La dona no, que mirava de reull i deia: «No cal, no t'alces», perquè vera que era una visita i que continuaria sent-ho. Va ser casualitat? Clar, tot i que la sogra va parlar, des de converses que no s'han de tindre fins a mals d'ulls de l'espiritista de la mare d'esta, perquè el vell Aracil va tindre un altre atac de feridura el 10 de juliol de 1885, quan feia 12 anys exactes, dia per dia, de la revolució del petroli. Aquesta vegada ja no foren les cames ni el braç esquerre. La malura se li va emportar la veu. La raó no, però sense parlar. Un fil de saliva a la boca del matí a la nit. Els ulls del vell Aracil eren dues animetes enceses la nit de Sant Joan, amb una pena fonda i un desesper que gelava el cor. Júlia va deixar d'anar-hi. Estaria postissa, no sabria què dir-li. Si vols, un momentet, només perquè veig que li tinc afecte. Rafelet la veia ensopida. No sabia ja quina inventar-se. Júlia, com que tens eixa brasa que portes dins, pel pare, i que et crema tant i tant, hi ha altres homes que en saben més que mon pare. Rafelet tenia un oncle, que vivia a la placeta del Fossar, i el seu oncle tenia un amic. Un home terrible, li deia, però no sols ho havia viscut tot, sinó que havia estat el braç dret d'Albarracín. De vegades hi anava a cal oncle. Si ella volia, podien fer de coincidir. Els oncles de Rafelet es quedaren sorpresos de la visita i van fer els compliments que calia. Júlia voldria conèixer el Conillet, oncle. I què vol una xica decent d'un home com el Conillet? Júlia és filla de Pepet de l'Olla. Pobra xica. Si el Conillet ho sap, de segur que no treu el nas per ací per casa. Si alguna cosa té avorrida, són els curiosos. Ho farem per casualitat, no li sembla? La tia de Rafelet va restar enamorada de Júlia, que portava un vestit blanc i tan planxat que els àngels hi haurien sopat. El dia que s'hi va presentar el Conillet, després de 3 diumenges esperant-lo en debades, va entrar rere Dolors, que li havia obert la porta, i es va quedar mirant la parella. Tornaré després, he de fer un encàrrec. Conillet, no sigues aspre. És un nebot. Sa mare i Dolors germanes. Nebot carnal. Vine, home, que es farem una herbeta. A mi no m'agrada l'herbeta. Si l'he feta jo, home. Que no és del coi, vostè. De Banyeres. Però com si ho fora, d'ací. Seu, Conillet, seu. Va portar l'herbeta i un pitxer d'aigua posada a refrescar a l'eixida per al Conillet. La xicona és la seua promesa, del meu nebot, Rafelet. Roc va somriure. El Conillet no va dir res ni mirar ningú. Només abastar un got d'aigua i l'anar absorbint, fent xiscletx amb la llengua. Ai, mare, esta esquena. El Conillet era lleig, però d'aquells lletjos que fan por de debò. Tenia la cara menuda, amb unes arrugues tan fondes que podries amagar tota la ungla del dit. Anava afaitat, la pell picada de verola i el color bru com el cul del perol d'esclatar rosetes de panís. El cabell era negre, llis com una espasa i tallat amb tan poca traça que se li alçaven totes les puntes com un eriço. Suposa que el va conèixer, a mon pare. El Conillet assentí, inflant les galtes amb el glob d'aigua que tenia a la boca. Jo el recorde molt bé. Júlia havia emmudit, després de tanta audàcia. Dolors era a la cuina i entrava i eixia amb un got, en un pitxer. Ai, mare, els renyons. Però no pot ser, ets massa jove. I l'enyore.
Doncs no en tens motius, era un infeliç. La sentència de Conillet afrontar la xica, però no es revoltà. Va deixar anar les llàgrimes, les galtes les tenien ceses. I no em digues senyor Conillet. Jo no sóc un senyor, sóc un obrer. Júlia ara plorava sang cloig, absorbint mocs i llàgrimes pel nas. Rafelet no es va moure, però li prengué la mà i la va posar damunt la taula a la vista de tots. Sou companys vosaltres dos? Quines coses, Conillet? Digues-li que calli, a mi les dones plorones em fan ois. A mi també me'n fan, els qui es creuen lleons i acaben de ratolí. Rafelet, esclar, s'havia enfadat. Però Conillet simpatitzava amb els que són capaços d'insultar sense alçar la veu i sense apartar la vista. Va riure i començar a empipar Dolors amb un to de veu de ser una altra volta en família. No te'ls curarà la Mare de Déu dels Dolors, els seus, idem. A mi no parles en anglès. I els àngels no et faran un coixí de roses pels teus renyons. Mira, Conillet, deixa'm en pau, que jo amb tu i les teues heretgies no em fiqui. Saps que necessites tu, Dolors? Menys sants i més homes. Este roc ja no alça el piu ni amb una grua. Mira quin altre. L'alce i damunt el podria aguantar a tu, milòmens. No hi ha una xica, Txer? No hi ha una xica? No podeu aguantar la llengua? Júlia ja no somiquejava. Mirava encisada el Conillet, amb els ulls cristal·lins de les llàgrimes. Somreia. Jo no m'espante de res. I menys de vostè, senyor Conillet. Ai, xic, sí que tindràs faena amb esta mossa. Si vols un consell, la primera volta que t'alça el gall, li esclafes el cap, si no estàs perdut. Què vol? Per a ser filla d'un infeliç? Infeliços tots, xicona. Ell, i jo, i Roc, i la mare que ens ha parit a tots. I filla d'una de les que li van tallar... Julià. El Pelletes. I prou de comèdia, que això no és una visita de compliment. Això és que jo m'hem cabotat a voler saber coses de mon pare. I que volia saber de vostè. I que per això hem vingut. Però jo no tinc ganes de parlar d'això ni de res. Perquè mon pare era bo, sap? Però bo de veritat. I si pot ser, era poca cosa, com vostè diu, va morir al penal d'Alacant. I va passar més de 5 anys. I això, si no compta, no sé quina cosa pot comptar. I què vols? Passar-me factura? Factura? El que jo vull és saber per què s'hi va embolicar i per què va pagar ell per altres. I per què ara estem així, parlant-ne. Mentre ell cria malves. I com recollons vols que jo ho sàpia? Que era bo? Bé, concedit. Que s'hi va jugar la pell? Bé. Que va morir al penal? Molt rebé. I a mi què? Ni company no m'era. Què era, doncs? Un innocent. Un moniato, que havia d'estar el primer. Un infeliç, un dels que cauen, res més, fica-t'ho al cap, això. I vostè, eh? On era quan es va fer el juí? Això ja està bé. Deixa-ho estar, que no saps el que et dius. Si tu vols que ton pare siga un heroi, doncs molt bé. Però jo me la jugava aquell dia i tants altres sabent el que feia. Ton pare no sabia ni el que es menjava. I va ficar el nas. Ves a saber, perquè era bo, com tu dius. Com se la va jugar vostè? Pelletes. Revolucionari de Casa Bona. El maig del 56 que ni era alcalde ni res, només cap de la milícia nacional d'Alcoi. Quan va haver la vaga general, hi vam ser 3.000 obrers en vaga. Es va llançar en armes contra tots nosaltres. Jo mateix el vaig apedregar. Va quedar baldat de tantes pedres que li vam tirar. I aquell dia del petroli... va armar municipals i es va posar dalt del campanar de Santa Maria amb quasi 10.000 obrers en vaga de tota la contornada. I quan vam entrar a negociar, va disparar i matar 2 obrers i jo estava allí. Mon pare també. A mi que m'expliques. I al cap d'un instant agafà la boina i marxà. Júlia estava asseguda sobre brases. Amb prou feina saludar quan Rafelet s'acomiadà. La placeta del Tossar es trobava fosca com la gola d'un llop i Rafelet... es mirava la xica, capcota, que caminava d'esma al seu costat. Júlia tenia una cintureta de torero i les sines petites i fermes. Feia vent. Júlia es va cenyir la capeta de punt. Quan l'aturà, barrant-li el pas per abraçar-la, que es moria de ganes, la Júlia el mirà implorant. I tornarem. Veritat que sí, Rafelet? Què vols saber exactament? Si vols, tinc jo una conversa llarga amb Conillet. No ho sé!
però vull que me'n parli. Vull saber-ho. Saber què, Júlia? No ho sé, però jo crec... Saps què crec? Que homes com el Conillet es van aprofitar d'ell. Que van pagar-ho els que no havíem de pagar-ho. Que ell, que no estava ficat en política, els va parar el colp mentre els altres piraven. Això no és just tampoc, Júlia, eh? Pensa en que van agafar centenars. Ell no era anarquista, Rafelet, ho sé. Ell m'ho va dir. Jo aleshores no ho comprenia, però les paraules m'han quedat i ho sé. No pots deixar-ho estar, Júlia. Què em faràs d'històries velles? Tu no saps què és. Quan vaig entrar en la fàbrica, saber que no em volien per mon pare. I que si algú es vol ficar a mi, ho té molt fàcil. Filla d'un criminal. I saps quantes vegades m'ho han dit? I no els senyorets. No l'amo, no. Els obrers, les companyes. Vinga, Júlia, calma. No vull... Saps què m'agradaria més que cap altra cosa en el món? Que hi haguera justícia. Que mon Júlia pare... esclatant uns plors tan forts que no es podia aturar. Rafelet la besava al coll, a les galtes, a la cara. La caronava, l'abraçava, la premia. Jo el que més desitge... Però calma, Júlia, bonica. Va, reina, xata, no plores. Jo el que més voldria del món és estar casat amb tu. I que tu sabres com és això que sent per tu. Tu no saps, Júlia, però calma't, no plores, no t'angoixes, jo et vull, molt, és que no saps quant. Sí, i tornarem, parlaràs amb Conillet, tot el que tu vulguis, Júlia. Besa'm, per favor, besa'm, Júlia. No em toques! Has escoltat l'adaptació a radioteatre de la novel·la Júlia d'Isabel Clara Simó, una producció de La Dependent amb el suport de la Conselleria de Cultura i Esport, Ajuntament d'Alcoi, Acadèmia Valenciana de la Llengua, Unió Alcoiana Seguros, Ràdio Alcoi i A. Intèrprets principals: Pepa Miralles, Glòria Román, Juan Salloret, Pau Bercher i Pilar Martínez. Gravació de Luis Vélez i Gonçal Berenguer. Editat per Adrià Sempere i Luis Vélez, amb música de Cofre Antic i Rafael Arnal. Capítol més. Gràcies al recolzament de la Càtedra Antoni Miró d'Art Contemporani de la Universitat d'Alacant, Edicions Bromera i la Coordinadora pel Valencià de la Safor.